Hola, benvinguts. Comença l'informatiu dels alumnes de l'Institut d'Arquitecte Manel Raspall. Per un dia, els nens de primer d'ESO de l'Institut Manel Raspall són els protagonistes absoluts de Ràdio Televisió Cardedeu. Dins del marc del treball de síntesi sobre la comarca del Vallès Oriental, tots ells s'han transformat en periodistes per gravar una notícia, redactar-la, locutar-la, editar-la i fins i tot presentar-la. Jo no estic nerviosa. He fet de presentador a un treball del que és de síntesi del Raspall. He fet la veu en off d'un treball de l'Institut d'Arquitecte Manel Raspall i he fet també de càmera, que és el que m'ha agradat més. És molt divertida perquè mai havia editat i mai havia vist com era un plató de la televisió. Els nervis, però, com és normal, han estat presents en tots els rols. Agafes el micro, no cal que te l'apropis molt a la boca. Estava bastant nerviós perquè una càmera de tele pues, impacta i llavors estava, sí, nerviós. I hem estat pues, gravant sobre una notícia que hem trobat, alguns eren inventada perquè no ho volíem. Estava nerviós. Els d'aquí de dalt sentien tot el que feia, les càmeres... El que m'ha posat més nerviosa han sigut les càmeres. I és que des de fora tot es veu molt diferent, oi? Sempre he mirat la tele i he pensat com ho feien. Ha sigut guai poder veure-ho. Jo quan miro la tele no penso en com ho fan. Jo m'ho esperava molt més gran. No sé, amb menys càmeres i tot. Menys professional. Una experiència que els pot donar alguna pista per saber si en un futur els agradaria entrar o no en el món de la comunicació. Quan m'he assentat allà dic, uau, perquè jo vull ser presentadora. M'agraden molt les càmeres. No sé com faig, sempre anar a conservar alguna cosa i preguntar a la gent que com se sent anar d'esto o alguna cosa. Tornaries? Sí, cada dia. Tot plegat, una oportunitat més per acostar la tasca de la televisió local del municipi d'una manera amena i divertida a les futures generacions. Porta el full. Bon dia. Saps com funciona?